Vale. Hola. Què tal? No sé si saps com es diu el nom de l'última gira de comiat de Gertrudis. No. No. La verdad es que nunca me había preguntado, ¿eh? Pero cualquiera. Lo que te venga. No se me ocurre nada. Vale, sí, pero ¿le ponen nombre a una gira? Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Venga. La lluna. Molt bé. No sé si sabeu el nom de la gira comiat de Gertrudis. No. La última, no. Un nom que tu vulguis, inventa't el nom. Tinc impressa. Fresa. Aquí hay nivel. Volíem preguntar com es diu l'última la gira que esteu fent. No ho sé, tio, ara m'han pillat ell. No ho sé. Muy bien, de buen rollo todo, ¿no? Sí, sí. Si no he inventat un nom i... L'últim ball. L'últim ball. No, sí, l'últim ball. ¿En qué quedamos entonces? Quin instrument toques aquí amb els Gertrudis? Jo toco violí amb els Gertrudis, des de fa molts anys, 25 anys. Què fareu quan acabeu la gira? Bueno, quan acabem la gira, de moment descansar d'aquests 25 anys, que són, crec que, bastants anys, aleshores, prendre una mica de distància de tot el tema indústria catalana, que és una mica, bueno, és una... té el seu gustillo, la seva cosa, la seva gràcia, veure-ho des de fora, veure què passa i res, i de moment descansar. Què tal, bona nit? No sé si saps quina és el nom de l'última gira comiat de Gertrudis. No tinc ni idea, la veritat. No tinc ni idea, vale, inventa't un nom, qualsevol. El panxut va a la festa. Yo lo suelto, si cuela, cuela, y si no me la...